Aquesta gent que estan omplint l'encarimat de la Festa per la Llengua en la qual celebrem els 25 anys de festes, aquesta gent són la nova Moixaranga d'Algemesí. Ompliran, són molta gent, són una colla molt gran. Quan van en un autobús no tenen prou, I ells, que van posant a poc a poc, a banda de fer figures, a banda de fer torres i de fer-nos vibrar i posar la carn de gallina a la gent que els mirem, a banda d'això estan fent una labor de la música des de fa molt de temps, intentant explicar-li a la gent com és de bonic això que és l'art. A banda, darrerament han muntat un taller que ofereixen a totes les escoles del món mundial que vulguin aprendre tot allò que té a veure amb el món moixaranguer. Un taller pedagògic que us l'ofereixen a tots per si voleu. Només heu de buscar la nova Moixaranga en el Google i trobareu més informació. I ara us deixem ja perquè jo crec que és com el seu.